Això ho farem, ho podem fer naturalment d'aquí una estona, però ara sí que s'han presentat ja els portaveus de Solidaritat i són Alfons López Tena i és Uriel Bertran. Escoltem, doncs, la valoració de Ciutadans, aquest discurs d'Artur Mas. Les següents eleccions ja seran les eleccions de la Catalunya independent. Per part nostra, hem posat ja en marxa tot el procediment electoral i estem molt satisfets de que el president Mas hagi convocat aquestes eleccions en clau de que el poble de Catalunya, després de 30 anys en el qual dins del Parlament s'ha declarat en diverses vegades el dret del poble de Catalunya a l'autodeterminació, la declaració de que l'única sobirania, la sobirania de Catalunya, només té un destinatari i un titular, que és el poble de Catalunya, i que el Parlament de Catalunya és el dipositari de la sobirania popular catalana, ara ja sigui la legislatura de l'exercici del dret d'autodeterminació. Les eleccions seran en aquesta clau, sí o no a la independència de Catalunya. Nosaltres, Solidaritat Catalana per la Independència, som la garantia que és la independència el que es farà, que l'exercici del dret d'autodeterminació és per a constituir un estat sobirà, un estat independent a Europa, dins de la Unió Europea, de la mateixa manera que ho són Dinamarca, o de la mateixa manera que ho és Holanda, o de la mateixa manera que ho és la República Txeca, o de la mateixa manera que ho pot ser Àustria. És a dir, un estat amb tots els atributs de la sobirania, un estat independent que com a estat independent podrà estendre a Espanya els llaços, els vincles que dintre de la Unió Europea i fora d'ella es pugui tenir amb estats veïns amb els quals es pugui tenir relacions de col·laboració, però d'igual a igual, cadascú manant a casa seva. Per tant, repeteixo, Solidaritat Catalana per la Independència no crida a que el poble exerceixi l'autodeterminació en abstracte, sinó que crida a que el poble exerceixi l'autodeterminació en concret, votant independència. La manifestació de l'11 de setembre va ser una manifestació massiva del poble de Catalunya cridant per la independència de Catalunya, no per l'exercici simplement del dret d'autodeterminació, no per altres finalitats que no siguin la independència. I per tant, estenem la mà i anirem endavant per aconseguir la independència de Catalunya en la legislatura que s'obri després de les eleccions del dia 25 de novembre. Visca Catalunya lliure! Comentar-vos que des de Solidaritat Catalana per la Independència afrontem amb molta il·lusió i molt engrescats aquestes eleccions. Fa 2 anys, quan va fundar-se Solidaritat Catalana per la Independència, ho va fer amb un primer objectiu, que era que el debat de la independència ocupés el centre del debat polític del nostre país i que el conjunt del catalanisme polític assumís la independència com a objectiu. Aquest primer objectiu l'hem aconseguit en 2 anys d'existència de Solidaritat i ens en sentim molt orgullosos. Quantes vegades ens havien dit que érem massa exigents, que ho volíem tot massa ràpid. Doncs ha estat gràcies a la insistència, ha estat gràcies a la perseverància i a la tenacitat d'un treball de 2 anys aquí al Parlament de Catalunya que hem aconseguit que avui el conjunt del catalanisme ja sigui hegemònic, que l'objectiu, l'horitzó és la independència, com així ho van clamar 2 milions de catalans i de catalanes l'11 de setembre. Ara ens queda el segon objectiu, que és fer-la, que és assolir-la i que es convoquin unes eleccions anticipades, el que ens permet és anticipar precisament fer la independència. Ara ho tenim més a prop que mai, perquè ara està només en mans del poble de Catalunya. Ara és el poble de Catalunya qui té el poder a les seves mans per aconseguir que el dia 25 de novembre no només fem unes eleccions, sinó que estiguem fent un veritable referèndum d'independència. Això és el que serà el dia 25 de novembre. Un veritable referèndum d'independència on cada vot sí a les urnes el 25 de novembre serà un vot sí a favor de la declaració d'independència aquí, al Parlament de Catalunya, i del referèndum de ratificació de la independència. Serà un vot de confiança, un vot en positiu, un vot d'optimisme. I és per això que ara més que mai la tenim a tocar. Però hem de ser molt conscients, els catalans i les catalanes, que no podem errar, que l'exercici del dret a l'autodeterminació és l'exercici d'un dret en abstracte. Per autodeterminació hi ha moltes coses que es poden autodeterminar com a objectiu. Pot ser un estat federal, pot ser una autonomia política, pot ser un estat confederal. Nosaltres apostem per la concreció d'aquest exercici del dret a l'autodeterminació en la independència política, en una declaració d'independència i en un referèndum de ratificació. I com que ja som en un procés d'autodeterminació, el dia 25 de novembre ens comencem a autodeterminar
convertint aquestes eleccions en un veritable referèndum d'independència. Aquesta és la garantia de solidaritat. Aquesta serà la funció política, social, popular de solidaritat al costat del poble perquè el 25 de novembre, com a garantia d'independència que som, ho convertim en un referèndum i aconseguim fer realitat el somni dels catalans i les catalanes. Si els 2 milions de persones que ens manifestàvem l'11 de setembre actuem amb la mateixa força, amb el mateix entusiasme, amb la mateixa convicció, amb la mateixa seguretat i no errant el tret, a partir del 25 de novembre podem votar la declaració d'independència aquí al Parlament de Catalunya. Per tant, hem de ser un vot madur i un vot molt conscient. No votar ambigüitats, no votar abstraccions, no votar drets que no es concreten. Votem per la independència política. Nosaltres som la garantia que assolim aquest objectiu. I ho farem engrescats, ho farem amb il·lusió, trepitjarem tot el territori, farem una campanya on hi dedicarem molt d'esforç, molta voluntat. No som un partit amb grans recursos econòmics, això tothom ho sap. No tenim cap deute ni cap crèdit en cap banc ni en cap caixa, i així seguirem. No pensem demanar cap crèdit a cap banc ni a cap caixa, no volem ser hostes de les exigències que després ens puguin fer els poders financers. Nosaltres, amb l'esforç personal, amb l'esforç dels ciutadans de Catalunya que ens vulguin ajudar, trepitjarem tot el territori per guanyar. S'ha acabat l'època de resistir. Catalunya ha acabat l'època de resistir. Comença l'època de vèncer. Comença l'època de guanyar. El 25 de novembre anem a guanyar. Visca Catalunya lliure. Sí, una pregunta. No temen que el president Mas pugui aglutinar tot el vot independentista entorn d'ell mateix i de Convergència i Unió i que aconsegueixi una majoria absoluta? No. Entre altres coses perquè el senyor Mas, ara ja candidat a la presidència de la Generalitat i president de la Generalitat en funcions, per tant ja el candidat Mas encapçala una Convergència i Unió que l'única cosa que ha dit és que vol que s'exerceixi l'autodeterminació, però no ha dit res més. No ha proposat la independència com a objectiu per a Catalunya, de fet no ha proposat més que la plenitud nacional o els objectius nacionals sense més especificacions. Per tant, creiem que la maduresa del poble de Catalunya donarà el vot a aquells que proposen la independència i no donarà el vot a aquells que el que proposen és no se sap ben bé què, a banda d'Itaca, a banda de l'Aneto, a banda de saltar les parets o coses d'aquesta mena. Perquè és el moment de la concreció. Ara ja parlem seriosament. Ara ja no és referències de discursos lírics, sinó fer un full de ruta pautat, planificat, determinat, a efectes de que sigui efectiva la independència de Catalunya. I això suposa obrir un ampli debat nacional, això suposa fer un govern d'unitat nacional, això suposa fer els contactes amb la comunitat internacional i tots els acords amb la comunitat internacional, amb els països que compten en la Unió Europea i fora d'ella, de cara que un cop es declari la independència sigui irreversible perquè sigui reconeguda per la comunitat internacional. Això implica preparar totes les institucions, totes les mesures necessàries perquè tot funcioni, subministrament energètic, el sistema financer, sistemes informàtics, la policia de fronteres, la seguretat interior, etc. És a dir, això ja suposa un programa de govern, com està fent-se a Escòcia, com s'ha fet a tot arreu quan se'n va la independència. I davant d'això no creiem que una Convergència i Unió en la qual estan persones com el senyor Duran i Lleida o que no passa més enllà de dir que s'ha d'exercir el dret d'autodeterminació però no per a decidir què i que a més l'única cosa que parla és d'objectius nacionals sense dir quins són, estigui en disposicions d'obtenir el vot d'un poble català madur que s'ha manifestat no per l'autodeterminació, no per dret a decidir, no per la plenitud nacional, no pels objectius nacionals, sinó per la independència. És Solidaritat Catalana per la Independència la garantia que el clam del poble l'11 de setembre al carrer es convertirà en una independència política i en un estat català independent. Sí, comparteixen la lectura que potser ara més que mai seria urgent que Solidaritat i altres partits independentistes poguessin, diguem, refer els lligams que es van desfer fa un temps? Bé, nosaltres ens presentarem un programa molt clar i és la declaració d'independència i el referèndum de ratificació aquí al Parlament de Catalunya. I aquest programa molt clar s'assolirà si cada vot en aquestes eleccions al Parlament de Catalunya serveix per votar aquest programa polític. I com més diputats hi hagin aquí al Parlament de Catalunya per portar a terme aquest programa polític, més
Convergència i Unió i els altres partits polítics de la cambra es veuran obligats a acabar assumint que l'objectiu és exactament aquest. Per tant, nosaltres estem oberts a parlar amb tothom que tingui aquest programa polític, que és el de la manifestació de l'11 de setembre. Nosaltres no jugarem a les ambigüitats, no jugarem a les inconcrecions, no jugarem a enganyar la gent, no jugarem a focs d'encenalls. A partir d'aquí estem oberts, evidentment, a parlar amb tothom qui concreti aquest programa polític i el vulgui compartir amb nosaltres. Però el que sí que és molt clar és que solidaritat no servirà per apuntalar l'autonomisme, no servirà per perllongar l'agonia a la que ens ha portat l'autonomisme polític, no servirà per anar a cercar objectius intermedis, autonomistes, digue'ls-hi, hisendes pròpies o estructures d'estat, que sabem que són ja inviables completament en el si de l'estat espanyol i que només portarien a alentir i a retardar el procés d'independència política. En aquest sentit, doncs, evidentment, sempre hem estat oberts i, de fet, Solidaritat Catalana per la Independència som una coalició de 5 forces polítiques. En aquests moments som la coalició independentista més ampla de tot l'espectre polític i parlamentari en el nostre país. Estem acostumats a conviure en la diversitat amb l'objectiu comú, cap a l'objectiu comú. I en aquest sentit, evidentment, ampliar aquestes aliances a nosaltres no ens preocupa, sempre i quan compartim un projecte polític.